Uepa! Doncs bé, una cosa porta l'altra i avui us portava un repte sobre quantes pàgines puc llegir en 5 hores. Però de veritat, ara mateix no tinc ganes de fer això. Porto més de 2 dies sense anar al lavabo, sense donar el tret de sortida del que vindria a ser la balena Willy. Willy no vol sortir, el pas a nivell no està aixecat. Hi ha molta pressió aquí dintre. És molt probable que en qualsevol moment jo m'aixequi d'aquesta cadira i vagi al lavabo i deixi anar el tret de sortida. Avui us volia presentar un repte. Quantes pàgines es pot llegir amb 5 hores? Ho he llegit amb 5 hores. No ho sabrem perquè tinc una pressió a l'estómac, als esfínters. No es pot aguantar, no pot aguantar més. Això patarà per algun lloc, ja sigui per dalt, per baix. Per algun lloc haurà de sortir. No ho facis per mi. Fes-ho per aquest pobre home. Subscriu-te. Per tant, ràpid, 5 hores, vaig poder llegir aquest llibre i 234 pàgines. Mai havia llegit més de 5 hores, com tampoc mai havia estat més de 2 dies sense anar de ventre. No sé quin és el repte que he de comentar, si el del lavabo, o el de les pàgines, o el de les hores. Mai havia llegit durant 5 hores seguides. Uau! Impressionant. Arròs, pasta, verdures, llegums, fruita, kiwis, res. No funciona, no va bé. Espero aixecar-me d'aquesta cadira ara mateix i dir-vos adeu-siau, bon dia, aquí us quedeu, jo vaig a fer les meves necessitats. Sayonara, baby. Però és que no podia aguantar més, havia de comentar i fer aquest vídeo. Doncs bé, tampoc us vull parlar més del racó del frare. No, God! No, God, please, no! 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 Tenim un vídeo per aquí on explico com no es ven un llibre, com no es ven el racó del frare, i ara, sense més dilacions,